L'estació suïssa de Lax té probablement el parc de neu més conegut d'Europa. El que no s'esperaven els seus usuaris era veure aparèixer per les instal·lacions a una persona muntada a la seva motocicleta. Es tracta de Matt Rebeau, múltiple campió en els X-Fighters i els Winter X-Games en la modalitat FMX, i que, en ser suís, sempre havia somiat poder gaudir dels diferents mòduls.